paper, paper. Escombreta, escombreta. Finestra, finestra. Vàter, vàter. Tapa, tapa. Seient, seient. Inodor, inodor. Dipòsit, dipòsit. Botó, botó. Paperera, paperera. Bidet, bidet. Tapa, tapa. Tovallola, tovallola. Banyera, banyera. Catifa, catifa. Estora, estora. Filtre, filtre. Telèfon de dutxa, telèfon de dutxa. Cortina, cortina. I ja és hora de plegar i de la dutxa abans de sopar. Demà, més vocabulari. A reveure!